sombrero. Dos, tres.
i el somni del xiquet que dorm al braç, la mare que li dona de mamà. Hem començat, El rei que just baixava a comprar el pa, que s'ha trobat la magnícia creat. Que m'ha quedat quieta. Ah, perdó. Man, un fight, man! Quiet, lentament. Sense pressa. El jove en tot a guanyar i res a perdre per cridar independència. La xatxa que li pega per ballar. Amb aquest comptarem quants érem, perquè si he de comptar ara no tinc prous dits. Visca Catalunya Lliure! S'acaba això, no? Encara no. Me cago en Déu. Que ho sap tot, que deu mirar del pacte de la sort. I després diran que si d'homes serem quatre gats, tot un poble clamant per la llibertat, i al diari tots són contraires cremats. Qui vulgui jugar que s'agafi de la mà, qui vulgui jugar que s'agafi de la mà. Estem a la plaça Mandela, al cor de Johannesburg. Tots junts. Hi ha pancartes, catxons, crits. Pot ser maten o pot ser s'enriguen. Pot ser delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res i no ser poble. El clímax energètic que se sent quan se posa a treballar. Visca la terra! Secretes camuflats que mouen l'io entre els Responsible for this? Yeah, Alexandra. exaltats. I l'universitari sense sou que corre de becari com un bou. Dos xiquets que se'l miren somrients, que avui li deixaran l'oient calent i després diran que si d'homes serem quatre gats, tot un poble clamant per la llibertat, i al diari tots són contraires cremats. Tots junts, ben junts, mai res no ens podrà tòrcer si estem junts. Tots junts. Independència! Independència! Que s'agafi de la mà, qui vulgui lluitar, que s'agafi de la mà, tots junts.
vinga, vinga, com estic dormint? T'acostaràs allà i faràs un reveling així? Vols que col·loquem? Jo tinc ganes de col·locar els... Ara, això és... Ara, collons! Mà i mà. ¡Vamos, David! Uno, dos, tres, grabamos. Perfecto. Sí, Ahí va. Un poco despacio.
Despacio, despacio, suave, más despacio. No teníem permís i ens han fet fora de davant de l'Opera House. Per tant, estem aquí als Botanical Gardens. Aquí tenim tots els catalanets que han vingut fins aquí i intentarem fer la cadena en aquest espai